però sembla que podrà agafar la iniciativa, no se li colarà Michael Aleixin, i Albert Costa, que sembla que es manté també, es manté. Bona sortida Albert Costa, que ens ha dit abans de la cursa que era molt important aquests primers revolts per no perdre posicions quan veiem problemes, i Albert Costa, que ha perdut en aquesta S una mica, un parell de posicions, diria. Sí, hem vist que el passava un dels pilots, em sembla que era Bernier. Ha perdut una posició. Sí, ha perdut una. Ha patinat massa les rodes a la sortida i això ha fet que no ha agafat la velocitat suficient per mantenir la posició, i el Bernier ha frenat per fora i l'ha passat a la xicana. Ha perdut aquesta posició amb el seu ex-rival de la Fórmula Renault 2 litres, ara sembla que l'ha tornat a avançar. No sé si és a Costa, que no, continua a Costa darrere de Bernier. I esperem que aquelles peces, hem vist alguns aletins, alguns cotxes que s'han tocat, que cap d'aquestes peces correspongui al monoplaça del pilot català, que el veiem realment sense problemes. Això sí, el líder Ricciardo, que ha fet una excel·lent sortida, Aleixin es manté en el segon lloc, mentre que darrere d'ells Guerrieri a l'espera del que pugui passar. Veurem si vol entrar en aquesta lluita també Jean-Éric Vergne, una de les sorpreses de les últimes curses. Recordin que aquest pilot va substituir Brendan Hartley en el seu equip i que en les primeres carreres veiem a Costa, que fa el que pot a la cinquena posició i que no se li pot escapar a Bernier, que li ha pres la cartera, podríem dir, en aquest primer revolts. És un grup molt apretat. Guerrieri, de fet, fa com una espècie de tap, encara que en dues voltes és molt difícil de dir que es faci un tap, però darrere molt enganxats, Bernier, Costa. Atenció, Felipe Salaguarda, Nathaniel Berton, un dels altres pilots que ha estat penalitzat també, havia obtingut el quart millor temps dels entrenaments, però ha perdut 4 posicions, penalitzat, sembla ser per un incident que va passar a la cursa de Silverstone. Sí, de fet es va